El cuidado de la boca debe iniciarse con el propio nacimiento del bebé, limpiando con una gasa sus encías y más adelante con un cepillo para bebés. Después serán ellos los que con la supervisión de un adulto cepillen sus dientes. Es muy importante que adquieran buenos hábitos desde bien pequeños. Por eso recomendamos visitar al odontopediatra para proteger su salud oral a partir del primer año de vida. Al voltant de les 4 d'aquesta tarda es produïa la caiguda d'una part de la façana del número 11 del carrer Brasil. Els motius de la caiguda es podrien haver degut a ratxes fortes de vent que de forma momentània han bufat per la tarda a Sant Andreu. De fet, minuts abans arribava a la redacció de Sant Andreu Televisió una imatge de la rotonda del carrer Priorat, on es pot veure la lona d'una valla publicitària que també, a causa del vent, s'ha esquerdat tota. Policia local l'ha retirat del lloc per evitar mals majors. La caiguda de part de la façana del carrer Brasil s'ha solucionat de forma ràpida amb l'actuació d'una dotació de bombers que han fet un petit sanejament de la part que quedava per caure. En menys d'una hora, el tema estava solucionat. Policia local ha desplaçat dos dotacions que han acordonat la zona i han comunicat a la presidència de l'escala els passos a seguir per solucionar no tan sols aquest incident, sinó possibles futures caigudes de la façana com la d'aquesta tarda. El trànsit està tallat a la circulació tan sols 30 minuts i, per sort, no s'han de lamentar danys personals. Pues ya lo sabes, cuando te pregunten cómo te has enterado, tenlo claro. Di por Sant Andreu Televisió.